jo vaig començar a composar música ja de petitó. La música a mi era probablement el que més m'agradava i més m'agrada del món, i quan tenia potser 10 o 11 anys vaig començar a composar peces per piano, pel que sigui, anava pel carrer caminant pensant en música, i quan podia doncs ho posava a piano, i ha estat una cosa que he intentat fer des de sempre i diguem-ne no he perdut el vici. Jo tinc una particularitat, que és que una cosa que m'agrada fer és per compaginar una mica la meva faceta d'escriptor professional i de compositor afeccionat, és escriure música per les meves pròpies històries. La suite de l'Ombra del vent és un recull de peces, de les moltíssimes peces que jo vinc escrivint i composant els últims anys. Doncs ara fa un any els responsables de l'Orquestra Simfònica del Vallès van contactar amb mi i em van fer una proposta molt interessant. Em van proposar, per què no agafem algunes d'aquestes peces i fem una suite, diguem-ne, i amb l'orquestra interpretant-la ens vam decidir fer una suite d'uns 30 minuts de música per no espantar el públic. Per mi, com a barceloní, no podria haver-hi millor lloc per estrenar una obra musical, no?, que el Palau de la Música, que per mi de sempre, ja des de nen, és la gran catedral de la música catalana i de la música de Barcelona.